Yo sé imitar el Cotxe Fantàstico. Ah, sí? Sí, però necessitaré l'ajuda d'algú. Que t'aguanti el micro. Que el va, micro. Espera, espera, això, això ho he de veure de prop. I que digui la frase, Kit, ven a buscar-me, i aleshores faré el Cotxe Fantàstico. Vale, jo diré, va. Ho dic, vinga. Molt bé, que li agrada la vida de l'actor. Jo, però la meva? No, no, no la, a meva. La teva. Tu has de dir, Kit, ven a buscar-me, i jo faré el Cotxe Fantàstico. Molt bé. Ai, ai, ai. Vinga, va. Kit, ven a buscar-me. Ara vengo, Michael. Com t'has quedat? O sigui, ara entenc per què t'hem fitxat de col·laborador. Home, per això, era estat 12 programes esperant que surti algo del Cotxe Fantàstico per poder fer aquesta puta merda. Els tres fora i ahir fent això tota l'estona. Ja està. Parlo així, no? Espera un moment. Mashup, Cotxe Fantàstico, espera, King Kong. Espera, tornem-hi, tornem-hi. Tornem-hi. Home, això, queden 4 minuts de programa. Sóc esclau de la meva fama. Fins a l'actuació musical. Va. Vinga, va. Ven a buscar-me, no? Kit, ven a buscar-me. Ah, perdó. Kit, ven a buscar-me. Ara vengo, Michael. Bé, molt bé. Només per això ja val la pena l'educació que et van donar els teus pares, tu.